Un altre Nadal a casa del cunyat, amb els sogres, els cosins i amb 40 nens corrent per sota la taula. Ja que no et queda més remei que aguantar, almenys queda com el rei del sopar. A Via Líder, per la compra de 2 pneumàtics Michelin, t'emportaràs una exclusiva cistella de Nadal especial i per la compra de 4 pneumàtics pots convertir-la en Premium. Ara et toca decidir si la vols compartir. Via Líder, passió pel teu vehicle. El Casal de la Gent Gran de Sant Andreu de la Barca, com ja és tradicional, acomiada l'any amb un aperitiu acompanyat d'una cantada de Nadales. L'acte es va celebrar ahir per la tarda al mateix Casal de la Gent Gran Maria Eulàlia Campmany. Va comptar amb l'assistència de l'alcalde Enric Llorca i la regidora de Gent Gran, Charo Ramírez, acompanyats de diversos regidors més. La tarda també va servir per fer entrega dels trofeus als guanyadors de petanca, brisca i parxís, trofeus entregats per les autoritats presents. En el seu Parlament, Charo Ramírez, regidora de la Gent Gran, va felicitar les festes i la tasca feta durant l'any. Fem moltíssimes activitats, la gent s'ho passa d'allò més bé, treballen molt, tenen un casal guarnit preciós de cara a Nadal, de tots aquests dies, i fan moltíssimes activitats, i s'ho passen en gran i la veritat és dir que és meravellós de treballar amb ells. Llorca va destacar que el Casal de la Gent Gran Nuestro agradecimiento por lo que hacéis. Si San Andreu de la Barca es un referente en el Baix Nord es porque nosotros tenemos la mejor gente, no nos cabe ninguna duda. Sois los mejores, y eso hace que sea el mejor casal. No por las paredes y tal, sino por aquellos que le dan vida con su participación y con todas sus actividades. acabant amb un brindis i un aperitiu com ja és tradicional al Casal de la Gent Gran per aquestes dates.